Bon dia, nois i noies, com esteu? Espero que esteu molt bé. Jo sóc la Juliana Canet i avui sóc a Ona Llibres, com cada 15 dies, per explicar-vos una mica les meves últimes inquietuds literàries, les últimes coses que he estat llegint, etc etc. Com sempre, vaja, aquesta intro l'he de fer sempre perquè si no mai saps qui serà una persona nova, no? Quan t'estarà veient algú que no sap què estàs fent aquí, qui ets tu, etc. T'has de presentar, és de bona educació. Tot i que és veritat que jo crec que la majoria de gent que mira aquests vídeos ja és... És la nostra gent, això és la nostra colla pessigolla. Som sempre els mateixos aquí parlant de llibres, dels meus llibres, perquè és veritat que vosaltres no em feu ni cas. Deixeu als comentaris, si us plau, coses, llibres que em recomaneu, etc. Com que estan sent dies d'estiu i estan sent dies d'estiu complicats, he pensat que una bona idea per als vídeos aquests d'Ona Llibres seria fer un tag del llibre. Jo vinc d'una escola que era, mira, BookTok és el que hi ha ara a TikTok, que és la gent que parla de llibres. No, jo mirava BookTube. És a dir, dintre de YouTube hi havia com una comunitat de gent que parlava de llibres, de books. I jo estava enganxada. Evidentíssimament, com qualsevol nena que llegís literatura juvenil en aquell moment, el 2014, 2015, 2016 va ser un moment de boom i d'explosió total dins del món de BookTube. I una de les coses que es feia, una de les coses més famoses, era el tag del llibre, no? Tu, a la que et feies youtuber sobre llibres, el primer vídeo que havies de fer era el tag del llibre, amb unes preguntes molt típiques, que són moltes preguntes, i per això dividiré aquest vídeo en dos i el tindreu al llarg d'aquest estiu aquí al canal d'Ona Llibres. A mi m'ha semblat que pot ser, primer de tot, un bon homenatge a tots aquests youtubers que jo seguia, que, entre moltes altres coses, em van ensenyar a estimar la literatura i els llibres, però també em van ensenyar que parlar de llibres a internet era una possibilitat. I a més, també crec que és interessant perquè realment desperta preguntes que mai respondria d'una altra manera i és un bon format per acabar parlant al final del llibre, que és sempre el que fem aquí al canal d'Ona Llibres. Llavors, tinc aquí apuntadetes les preguntes. La primera pregunta del tag del llibre que... Jo el tag del llibre que he agafat és una plantilla de Pinterest i n'hi ha algunes que les he tretes, perquè jo trobar un llibre que tingui el títol vermell me la pela tres pepinos. Llavors, he deixat les preguntes que em semblaven que eren realment guais o una mica interessants. Llavors, la primera pregunta que respondré és un llibre que tens però que no has llegit. Jo me n'adono que hi ha molts llibres, suposo que també perquè són llibres clàssics, me n'adono més que mai dels que no he llegit, no? Dels llibres clàssics que tinc i que no he llegit. Hi ha molts clàssics, no s'acaben mai, és increïble. Hi ha gairebé més clàssics que llibres que no ho són. O sigui, és insuportable. I jo ja sabeu que tinc com una particular obsessió en llegir-me'ls. A mi em sembla que no pots anar per la vida sense haver-te llegit Anna Karenina o no haver-te llegit el Don Quijote, o jo almenys no vull anar per la vida així. Llavors, sí que els clàssics els tinc molt aquí i els clàssics que ja tinc a casa i no m'he llegit em pertorben especialment. Per exemple, no m'he llegit El retrat de Dorian Gray. En realitat em vaig llegir una versió adaptada en anglès quan anava a l'escola. Sabeu aquells llibres tan finets que et feien llegir en anglès per practicar, però que en realitat és una adaptació que és com haver-me llegit un conte per nens, no serveix de res. I sí que és un llibre que m'agradaria llegir-me. No he llegit mai Oscar Wilde i crec que ho he de fer en algun moment i el tinc allà a casa com expectant, esperant de dir, sisplau, noia, agafa'm algun dia, escull-me. A més, és que jo sento que els llibres, mentre no els estàs escollint, estan cridant, escull-me, tria'm a mi, per què no m'estàs triant? Llavors tinc ganes un dia de triar-lo i de començar a entrar en aquest món, o no. Poder de sobte començo a llegir i descobreixo que no m'agrada gens i que és una autèntica bessura i que no em funciona gens i que només vull estar llegint Sally Rooney a la platja. No ho sé, això ho haurem de descobrir. Un llibre que va ser una pel·lícula, evidentment jo aquí he de parlar sí o sí de Harry Potter per una banda, primer de tot perquè Harry Potter és el primer llibre que jo em vaig llegir que hi havia després versió cinematogràfica, sense comptar llibres infantils, etc. El primer llibre que jo em vaig llegir per mi sola i que després hi havia una versió cinematogràfica era Harry Potter. A més, encara no hi eren totes en el meu moment. Jo crec que potser havíem arribat fins... És que potser no havíem arribat ni fins a la tercera pel·lícula. Llavors era molt guai perquè estaves expectant sempre per la següent pel·lícula que sortiria, no? I per anar-les a veure. Jo recordo, evidentment, amb molta fesobitat i amb molta eufòria, les últimes, que jo ja era adolescent, ja era adolescent en plan 16 anys, i ja era relativament gran, i ho vaig viure amb moltíssima emoció. Evidentment ho vaig viure amb molta emoció, però també totalment contrariada, perquè quan tens aquesta edat, i especialment quan ets tan friqui d'una cosa, i jo era molt de Harry Potter, i a més és que realment era molt nena, perquè jo em vaig llegir el primer de Harry Potter que podia tenir 9 anys, a mi m'emprenyava molt que el llibre, que la pel·li no fos completament fidel a la pel·lícula, o sigui, a mi em semblava, que la pel·lícula no fos completament fidel al llibre, a mi em semblava una falta de respecte per tots els fans, pràcticament, o sigui, em semblava horrorós. Però bueno, després amb el temps se m'ha passat. Després, una altra estrena de pel·lícules que vaig viure amb una eufòria
rotunda va ser els Jocs de la Fam. En general, tota la meva època de literatura juvenil va ser una època dolça en aquest sentit, perquè sortien llibres, es feien molt famosos i al cap de molt poc en feien una pel·lícula. Llavors, era, clar, el fenomen fan ho agraïa moltíssim, no? Es va fer també amb Divergent, es va fer molts llibres de John Green, com per exemple The Fault in Our Stars. Jo aquest llibre, el que a mi em va funcionar aquell llibre i la pel·lícula i tot, bueno. I a més, especialment amb el Joc de la Fam, el guai és que jo també me'l vaig començar a llegir, no vull anar, és que sóc molt repel·lent, però me'l vaig començar a llegir molt al principi, quan encara ningú se l'havia llegit, no era el fenomen que era. Jo me'n recordo com el va regalar la meva mare i deia, el Joc de la Fam, això què és? Vull dir, encara no se n'havia sentit res, era allò que buscaves a Google i només et sortien les portades, saps? Perquè no hi havia res més i no, la gent no en parlava gaire. Poder feia 5è, 6è de primària. I que poder tampoc no acaba de ser l'edat per llegir-se els Jocs de la Fam. Jo això ja ho veig en perspectiva i penso, bueno, poder allà llegint sobre morts, però poder sí que ja era suficientment gran, no sé. El cas és que aquest llibre sí que recordo viure-ho molt intensament, seguir cada pas, en plan, qui seran els actors? Qui, com seran els espais, saps? I com anar reaccionant gairebé al moment, a l'instant de cada cosa nova que anaven explicant sobre aquesta pel·lícula. Ho vaig viure moltíssim, de veritat. I després, evidentment, la vaig odiar, la pel·lícula, perquè per mi era completament com m'ho havia imaginat, etc. I a sobre, el problema de les pel·lícules és que un cop ja l'has vista, ja no pots tornar als teus records originals. O sigui, jo tenia una idea al meu cap dels espais dels Jocs de la Fam, els personatges dels Jocs de la Fam, bueno, amb Harry Potter igual, eh? Amb Harry Potter ja venia més influenciada perquè quan em vaig llegir el primer sí que hi havien sortit algunes de les primeres pel·lícules. Llavors, en el meu cap ja Harry Potter sempre va ser l'actor, el nen de Harry Potter. Però amb els Jocs de la Fam jo tenia el meu propi univers i de sobte, clar, me'l van canviar completament i el problema és que jo ja no puc tornar a l'univers antic que jo tenia, saps? Ara ja per sempre el meu univers dels Jocs de la Fam serà el de la pel·lícula dels Jocs de la Fam. M'ha contaminat ja 100%, això ho odio, però no hi podem fer res. Ah, i després, així més recent, l'última pel·lícula o l'última adaptació cinematogràfica que jo sí que he viscut amb molta intensitat perquè m'havia llegit el llibre, tal, etc., ha sigut amb Sally Rooney, que en realitat és que Sally Rooney el que fa, evidentment, és tornar-nos a la literatura juvenil en aquesta emoció gairebé això és que és adolescent, gairebé no, en aquesta emoció adolescent, i amb Sally Rooney ho he viscut moltíssim perquè a més ha estat sempre així, no? O sigui, jo m'he llegit el llibre i després al cap d'un temps ja han existit aquests personatges, han existit tots els espais i em passa igual que amb el Joc de la Fam. Jo tenia, per exemple, de gent normal una Marian i un Connell i ara per mi sempre seran aquests noiets, el Paul Mescal, etc., sempre serà el Connell, i per molt que em torni a llegir el llibre no tornaré a reconnectar mai més amb els meus records originals i amb les meves construccions i idees principals quan vaig començar a llegir aquest llibre. Ara ja és una altra cosa totalment. Però bueno, en el cas de Sally Rooney, com que sempre m'han agradat més les adaptacions que els llibres, no tinc cap problema, ja gairebé ho agraeixo. Llibre que vas agafar per la portada. Jo no sóc especialment persona d'agafar el llibre per la portada, les valoro molt, però com que he tingut moltes decepcions de llibres que m'ha agradat molt la portada i després m'ho he llegit i no m'ha acabat de funcionar, ja últimament no segueixo tant aquesta norma. A mi m'agrada especialment, m'agrada molt les portades que fan a Blacky Books, trobo que sempre són molt boniques, tenen una cosa molt especial, i després, evidentment, per exemple, un Club Victòria de Vien Edicions, que a més és aquesta temàtica floral, etc. Jo això m'encanta, i allà a casa tots perfectes, preciosos, em sembla una passada i em semblen superbonics, el que passa que després també dintre tenen algú que m'interessa, que també guanya, perquè jo per tenir a casa un llibre que només m'agrada la portada, sincerament no el tinc. Un llibre que la teva amiga estimi. Jo he llegit aquesta pregunta i he pensat, a veure, quina amiga, o sigui, necessito més matisos, però tot i així, mentre em preguntava quina amiga, quin llibre, etc., jo ja tenia dintre el cap una resposta i no era un llibre, sinó que era una autora, que és Natàlia Ginzburg. Jo, quan penso en amiga, penso clarament en la meva amiga Rita, i la meva amiga Rita va tenir uns anys d'obsessió molt forta amb una autora que es diu Natàlia Ginzburg. N'hem parlat aquí a On el llibre és en algunes ocasions. Jo l'he llegida bastant, tot i així és veritat que no està especialment editada en català. Molts dels llibres que jo m'he llegit estan només editats en castellà, la qual cosa em sap greu, i la qual cosa significa que aquí a On el llibre podreu trobar només algunes coses de les que té, perquè a On el llibre només hi ha llibres en català o llibres que originàriament han estat escrits en català traduïts en llengües estrangeres, per exemple, La plaça del diamant en anglès. Després, un llibre publicat aquest any, jo ho sento però estic obligada a dir un llibre de brunzits, la meva col·lecció de llibres, i diré el del Pau Cosí perquè és l'últim que es va publicar, La garota entre les dents, llibre meravellós que tots us hauríeu d'estar llegint, ho diu tothom, no ho dic jo, de fet jo ho he dit poc, lo guai que és aquest llibre, ho diu tothom. Tothom ho ha dit, per tant, llegiu-vos-el. Hi ha molta gent que de vegades intenta com desacreditar-ho, en plan, i a mi això em sap greu realment pel Pau, en plan, com que és la col·lecció de la Juliana Canet, serà una merda perquè hi ha gent que poder m'ho dia de casa o que poder li disgusta tot aquest màrqueting editorial, perquè al final això, clar, també és màrqueting editorial,
i li fa com angúnia llegir-se el llibre del Pau i després, evidentment, descobreix que el llibre del Pau és boníssim. Llavors, també poso distància perquè el Pau creixi i voli sense mi, perquè crec que de vegades poder estar vinculat a mi li juga més en contra que a favor, no ho sé. I per últim, en aquest tac del llibre, després farem segona part durant aquest estiu, un llibre d'un autor que mai havies llegit abans. Clar, aquesta pregunta és molt absurda, perquè tots els autors de la història jo me'ls he llegit quan abans no me'ls havia llegit mai, m'entens? Vull dir, sempre hi ha una primera vegada. Jo he escollit dos autors que sí que és veritat que quan me'ls vaig llegir jo ja feia temps que sabia que me'ls havia de llegir, o sigui, autors que jo deia estan allà, els he de llegir sí o sí, i que quan ho vaig fer realment em va sorprendre o em va canviar, i que gràcies a haver-los llegit per primera vegada ara són autors meus de referència, com poden ser, per exemple, Jane Austen, que clarament ella ho va ser tot en el seu moment quan la vaig llegir per primera vegada, i després també amb Stephanie Zweig. Són dos autors que jo sempre vaig tenir presents, i quan els vaig llegir per primera vegada va ser life-changing. Em van canviar la vida cap a bé. I res, fins aquí aquesta primera part del tag del llibre. Espero que us hagi agradat. A mi fer aquestes coses m'encanten, perquè a més és una cosa, ja us dic, em recorda molt el YouTube aquest antic, com molt natural, molt orgànic, molt de pues, tag del llibre. És que la paraula tag ja en si mateixa és tant de YouTube del 2014 que jo ho agraeixo. A mi aquestes coses em fan feliç, i és que al final vinc d'allà, nois i noies. I de fet, us recomano que feu també aquest tag del llibre a casa vostra, pel vostre canal de YouTube, pel que sigui, perquè també ha estat divertit fer-lo. Ha estat reflexionar i pensar molt sobre els llibres que m'agraden i els que no m'agraden. Per tant, contenta. Ens veiem d'aquí 15 dies, com sempre, aquí a la llibreria.